L'ICET és un grup de recerca vinculat al Departament de Filologia Catalana de la UIB. Es dedica a l'estudi de la literatura contemporània des d'una perspectiva teòrica i comparatista, i entre les nostres línies de recerca hi ha la literatura experimental, sobretot la literatura experimental catalana del període postfranquista, també les teories afectives i, en l'àmbit de la innovació docent, l'estudi del concepte de competència literària. Soc professor associat i la meva tasca investigadora se centra en l'estudi dels contactes lusocatalans de principis del segle XX. També he treballat la figura i obra de Josep Pla. Jo sóc estudiant de doctorat i faig recerca sobre la novel·la negra en català de finals del segle XX a partir de l'obra d'un grup de 5 escriptores. A mi aquest grup de recerca m'ha permès desenvolupar les línies d'investigació que m'interessen, les quals actualment són l'obra poètica d'Antònia Vicens i la narrativa de Mercè Rodoreda. Som professora de llengua catalana de secundària i a més estic a punt de començar la meva recerca, una tesi doctoral que serà sobre els conflictes familiars en la narrativa catalana contemporània. La idea, o més la certesa, que treballar en xarxa és molt important també en els estudis científics d'humanitats, i que és la xarxa el que permet que ens comuniquem gent de diferents departaments, però també que projectem la nostra recerca i que intercanviem, no?, amb altres universitats, tant nacionals com internacionals.